Bon dia. Avui anem a parlar de la pràctica del compromís de Casp. Val? La pràctica consistia en escriure un text sobre el compromís de Casp de més o menys unes 200 paraules de màxim, i el primer que vam fer per a realitzar la pràctica va ser documentar-se, ja que sobre aquest esdeveniment històric anàvem un poc perduts, no sabíem ben bé de què tractava. Aleshores va ser necessari documentar-se en diferents fonts web que ja us nomenarem després. El segon pas va ser seleccionar la informació més rellevant, perquè cal marcar només allò important, el més rellevant que va passar en aquesta etapa. I el tercer pas va ser adaptar la informació a xiquets de 5è i 6è de primària perquè puguen entendre-la. Amb l'adaptació ens referim a utilitzar un llenguatge menys rebuscat i que siga més comprensible. Bé, ara vos deixo amb un altre vídeo on explicarem com hem realitzat les pràctiques i les diverses fonts web que hem emprat. Adeu! Anem a parlar de la realització de la pràctica del compromís de Casp. Aquest és el nostre blog perquè ensenyant aprenem, i com podeu veure ací baix hem ficat tots els enllaços que hem emprat per a realitzar la recerca de la informació. El primer enllaç, enciclopèdia.cat, tots els enllaços funcionen. Com podeu veure, la informació és molt extensa, també a Viquipèdia. Val? Nosaltres simplement hem seleccionat la informació entre tots, entre els tres, i l'hem elaborada. Este últim enllaç és un conte que pensàvem que era bo afegir aquest enllaç perquè amb un conte sempre els esdeveniments o les històries es simplifiquen i arriben molt més als xiquets, que és allò que volem aconseguir. Ací tenim un vídeo també que el podem trobar a YouTube escrivint el compromís de Casp i punxant ací en el de Martí l'Humà. Val? El podeu veure al nostre blog si voleu. I res més, per elaborar tota aquesta informació vam obrir un Word i vam començar a escriure allò que ens pareixia important, vam fer una pluja d'idees i d'ahí es van extraure els principals fets que van ocórrer i són els que vam plasmar. Vos deixo amb la conclusió del següent vídeo. Bé, com a conclusió de la pràctica del compromís de Casp, he de dir que allò més difícil, allò que més dificultats ens ha donat, ha sigut adaptar el contingut i la informació del compromís de Casp per a xiquets de 5è i 6è de primària. Hem après que hem d'emprar un vocabulari molt més senzill i sintetitzar la informació, perquè Héctor en la primera correcció ens va dir que havíem abusat de la informació i havíem afegit coses que no eren rellevants, i a més el vocabulari no era l'adequat per a xiquets en aquesta etapa evolutiva. Vam haver de reelaborar la informació i aquest va ser el punt més complicat. La forma i la dinàmica de treballar del grup va ser molt bona i la recerca d'informació va ser un poc complicada perquè la informació no apareixia als primers resultats del buscador. Així que vam haver d'investigar un poquet més.
i per la resta res més. Fins ací la pràctica del compromís de CASP. Adeu!